La llanterna de la metamorfosi. Quin avorriment. Estava tan content perquè no tinc deures per fer i es posa a ploure. Quina mala sort, quina ràbia! Quin dia més fastigós! Ostres! Ja sabia que diries això. Té. És un ninot perquè pari de ploure? Dona'm! Ai! Sempre trobes una solució per tot. Tu sí que saps el que s'ha de fer. Au, vinga, penja'l. D'acord. Que surti el sol. Això anirà bé. Oh. No para de ploure, no funciona. Esclar, no pot parar de ploure de cop. Hem d'esperar una estona. Què? Aleshores aquest ninot no és un invent dels teus? No, és un ninot normal i corrent. Ei, Novita! Et volem ensenyar una cosa, que podem pujar! Molt bé, entreu, la porta és oberta. Hola, Bona tarda. No cal que sigueu tan educats, només som a casa en Doraemon i jo. Pugem a la meva habitació. Què és el que ens voleu ensenyar? Ara ho veureu, és el meu tresor. El teu tresor? Sí, és un record que em va portar el meu oncle quan va anar de viatge a la conca de l'Amazones. Però si no voleu, no us ho ensenyo. M'ho torno No siguis així, vinga, ensenya'ns-ho d'una vegada. Està bé, té. Novita, si vols, obre-ho tu mateix. Sí. Em fan por les aranyes. A mi també. És inofensiva, no tingueu por. És d'una espècie exòtica, no la veureu mai aquí al Japó. Vinga, corre. Ai, no te m'acostis. Ai, fuig d'aquí, deixa'm estar. Sou un parell de covards. Ja veig que no us interessa el meu tresor. Marxem, gegant, no ha valgut la pena ensenyar-los-la. Tens tota la raó. Hem vingut amb aquesta pluja per ensenyar-los-la i no ha servit de res. No els agrada. Ara a qui la podríem ensenyar? No ho sé, ha de ser algú que en sàpiga apreciar el valor. Potser la Shizuka. La Shizuka la sabrà apreciar. Esclar, anem-hi. Què t'ha semblat? Ha estat molt divertit. Sí, has vist quina cara d'espant que han posat? Estaven ben esverats. Au, va, anem cap a casa de la Shizuka, corre! Ostres, a la Shizuka no li agraden gens les aranyes, li fan molta por. S'equivoquen si creuen que la Shizuka n'apreciarà l'exotisme. Tindrà un gran ensurt. Esclar, només volen riure's d'ella, com han fet amb nosaltres. I què podem fer? Shizuka, vigila, vés amb compte! Què us passa? Hi ha un gran problema. Quin problema? Aviat vindran en Gegant i en Suneo amb cara de bons nois per ensenyar-te una cosa, però només et volen fer una mala passada. Què? Una mala passada? Sí, el que passa és que volen ensenyar-te una aranya fastigosa que tenen tancada en una capsa. Una aranya? Ai, no, no m'agraden gens! Espera! Em fan molta por! No cal que fugis. En Doraemon ho solucionarà. Sí? Ja ho veuràs, estigues tranquil. La llanterna de la metamorfosi. I amb això ja no tindré mai més por de les aranyes? Sí? Ara vindran en Gegant i en Suneo i portaran l'aranya en una capsa de cartró. I et diran que l'obris tu mateixa per ensenyar-te una cosa molt important. I si l'obro hi haurà una aranya? Sí. Ui, no vull veure cap aranya. Llavors, escolta'm bé. Abans d'obrir la capsa, enfoca-la amb la llanterna de la metamorfosi. Segur? Sí. Shizuka! Ja són aquí. T'ensenyarem una cosa molt important. Què faig ara? Què faig? Què he de No t'esveris, tranquil·la.
amb això no et passarà res. Recorda el que t'he dit. Sigues valenta. Val més que nosaltres marxem, que no sàpiguen que hem vingut. Sort. Hola, nois, benvinguts. Bona tarda. Que hi és la Shizuka? La volem veure. Sí, Shizuka! Han vingut a veure tant Takeshi i en Suneo. Sí, que pugin a la meva habitació. Endavant, passeu. Gràcies, amb el seu permís. Hola. Hola, Hola. què em voleu ensenyar? És a dins d'aquesta capsa. Obre-la. He d'enfocar-la amb la llanterna abans d'obrir-la. Què fas? Què és això? Què? Això? Com que m'heu dit que era una cosa molt important, volia il·luminar-ho bé per veure-ho millor. Però ja veig que hi ha prou llum. Sí, tens raó. Se'n deuen haver adonat. He dissimulat prou bé. Oh, Vinga, va, obre-la. Sortirà un tresor magnífic. Ja ho veuràs, és un tresor de l'Amazònia. Vinga, obre la capsa. Vinga, de pressa, obre-la, va. sí! Oh, que maco! És una aranya, una gran aranya, una gran aranya de l'Amazones, una gran Aquesta aranya cosa tan bonica és de l'Amazones? peluda. Oh. Moltes gràcies per haver-me ensenyat una cosa tan bonica de l'Amazones. M'alegro molt que t'agradi, Shizuka. Oi, Suneo? El meu tresor. Bé, fins després. Ens ha sortit malament. Però per què s'ha convertit en un núvol, l'aranya? Això és el que m'agradaria saber a mi. Mira, el núvol! Espera, no te'n Vine vagis! aquí! Moltes gràcies, m'heu ajudat molt. De res. És molt divertit aquest aparell que transforma les coses. Si enfoques la llanterna cap a una cosa i dius el nom d'una altra, es convertirà en la que tu dius. S'ha de dir el nom de la cosa en què vols que es converteixi. Sí, ja ho veuràs. Per exemple, aquestes flors es convertiran en nassos. Ostres, les flors s'han convertit en nassos. Que lleig! Sí, la veritat és que no són gaire bonics. Més aviat fan fàstic. Ho deixarem com era abans. Es pot fer això? Sí, només s'ha d'enfocar un altre cop amb la llanterna. Oh, que bé! Deixa'm-ho fer a mi, sisplau. Té. Què podria canviar? La pluja! Caramels! Ostres, l'aigua de la pluja es converteix en caramels. Què, agafem-ne Doraemon? D'acord. Quants n'hi ha? Més! Que bons! Sí, és veritat, són boníssims. Ostres, cada vegada n'hi ha més. Oh! Shizuka, treu un cabàs alguna cosa semblant per portar els caramels. Què ha passat amb l'aranya? On ha anat a parar el meu tresor de l'Amazones? No ho sé, noi, és una cosa ben estranya. Oh, mira, mira allà! Que plogui, que segueixi plovent, que plogui, que plogui. La pluja s'ha convertit en caramels. Això vol dir que amb aquella llanterna que porta la Shizuka... Esclar, ara ho entenc. Amb la llanterna fan canviar les coses. Han fet servir un aparell d'en Doraemon. Ens l'han tornat a jugar, però se'n recordaran d'aquesta. Oh, vaja, ja no en cauen més. Deu ser que ja ha parat de ploure. Ostres, i per què no plou una mica més? Però ja en tenim prou de caramels, no t'ho sembla? Sí, però jo en volia més. Sempre és millor que en sobri que no que en falti. Per cert, aquest aparell té una altra funció que encara no us ho he ensenyat. De veritat? Sisplau, Shizuka, tens una ampolla de llet? Sí que en tinc. Aquesta et va bé? Sí, perfecte, aguanta-la un moment. Molt bé, d'acord. Si premo el botó és la mateixa llanterna la que decideix en què es converteixen les coses. Oh, s'ha convertit en un grapat de nous amb closca i tot. Que divertit, deixa'm-ho provar, ho vull fer jo ara. A veure, què podria fer canviar del que hi ha per aquí?
convertit en una tanca de jardí. Que divertit! Deixa-m'ho fer a mi! Han quedat posades de tal manera que semblen un laberint. Sí, com si fos un parc d'atraccions. Entrem-hi? Bona idea! Shizuka, què caram està passant aquí? Què hi fa aquest munt de tanques al mig del jardí? No es pot passar, traieu-les d'aquí! Ho sento, perdona, Sí, perdoni, de seguida les traiem. Ja els tenim. Ho sento, però me l'enduc. Espera! Estàs bé? Per fi l'hem aconseguida. Amb aquesta llanterna han convertit la pluja en caramels. Nosaltres també la farem servir per convertir una cosa en una altra. Què ha passat? Que les dents s'han convertit en fulles. Torna'm a deixar com abans, dona'm això, sisplau, Agafa-la si pots. Vinga, espavila't, que no hi arribes, Soneo. Vinga, va, espavila't, que no hi arribes. Una aranya gegant! Oh! Ostres, què és allò d'allà? Auxili, ajudeu-nos, és un monstre! Socors, es vol menjar! Auxili! No us preocupeu, és una cosa que ha vingut de l'espai. Sí, és molt interessant. Per què no li presteu atenció? És un exemplar únic. No, no m'interessa gens, em fa por! Ajudeu-nos, sisplau! Doraemon! L'adobador. Novita, de pressa, vinga, és tard, vinga, espavila't. Quina fleuma. Ai! Menja de pressa, fica-t'ho a la boca mastega. Empassa-t'ho, vinga, vinga, Novita. Té, menja't la sopa, au. Espera, Doraemon, vas molt atabalat. No cal que vagis tan de pressa, s'ennuegarà. En Novita sempre necessita més temps del normal. Per això ha d'anar més de pressa que els altres, perquè si no sempre fa tard. Has agafat un mocador, ja has anat al lavabo, n'estàs segur que has fet els deures? Vinga, és hora de marxar. És un ratolí! T'eliminaré amb això. No, Doraemon, si fa servir això explotarà tota la ciutat. Tranquil·litza't, sisplau. No ho facis, Doraemon. Calma't, fixa-t'hi bé, no hi ha cap ratolí, no et posis nerviós. Ho veus? Només és un paper. Ho veus, Doraemon? T'esvalotes per no res, com la canalla. Canalla? Per què em dius canalla? Què vols dir amb això? Explica't immediatament. No he dit això, he dit que t'atabales. El que t'ha dit en Novita és que estàs destarotat i vas una mica esbojarrat. Sí? Tu també m'insultes, pare! Així per vosaltres només sóc un canalla tocat del bolet. Oh, me n'haig d'anar o segur que faré tard. Sí, jo també. Fins després. Fins després! Que tingueu bon dia. Jo no sóc cap canalla tocat del bolet. Oh, s'ha deixat el dinar. Novita! Hola! Bon dia. Bon dia a tothom! Bon dia. Novita! Has deixat el dinar! Les meves sabates noves! Ha estat per culpa teva! Sí, jo ho he vist tot! A mi què m'expliques de les teves sabates? Un cara més en Novita. Doraemon. Sóc aquí, que no em veus. Què fas aquí dormint en lloc d'anar cap a l'escola? T'has deixat el dinar. Aquí el tens. Bon profit. Per mi pots seguir dormint. Jo me'n vaig. Quin desastre. No en farem res de bo de tu. Adéu. Que estrany que està en Doraemon avui. Ui, que cansat que estic. Avui em trobo molt estrany. I si estic espatllat? El mini Doraemon adobador.
Si em trobes alguna avaria, arregla-la. No facis això! T'he dit que no facis això, pare, o et pagaré! Ja n'hi ha prou de tot això! Ah, sí? Llavors des d'aquest matí que està així? Sí, s'enfada de seguida i està molt alterat. No sé què li passa. Pobret, deu estar malalt. És un gat robot, oi? Deu estar espatllat. Segur que està espatllat. Mira com ha deixat les meves sabates noves. I ara què? Perdona. Ja sóc aquí, Doraemon. Hola, novita, m'alegro de veure't. Jo també. Com et trobes? Fas bona cara, estàs bé? Per què? No estàs enfadat amb mi? Enfadat? Per què hauria d'estar enfadat amb tu? Llavors no t'enfadaràs si et dic que t'has comportat grollerament quan m'has dut la bossa del dinar? No, I si et dic cama curt, tampoc no t'enfadaràs? ja t'he dit que no. No m'enfadaré per res. Aleshores et diré una cosa. L'altre dia em vaig menjar el teu pastisset, el que t'havies guardat a l'armari. Ai, perdona, perdona. Perdona, no t'enfadis amb mi, sisplau, perdona. Ja t'he dit que no m'enfado. Ja saps que tu i jo som molt amics. Sembla mentida, no t'enfades? Que bé, m'alegro molt que t'hagi canviat l'humor. Si sempre estiguessis com aquest matí sí que seria un problema greu, perquè em faries llevar d'hora cada matí sense gens de pietat. Novita, Què passa? Ai! et volia dir que si camines cap enrere no veus el que trepitges i això pot ser perillós perquè si hi ha un forat a terra hi pots caure. Per què no m'has dit abans que hi havia un forat? No pas per anar més de pressa, acabaràs abans. Hola, gegant, Soneo! Compte, és en Doraemon. Ah, sí? Llavors a partir d'ara no s'enfadarà mai més. De debò, no m'ho puc creure. A veure si és veritat. D'acord. Doraemon, vine un moment. Sí, ara mateix vinc. Segur que no s'enfadarà, estic segur que no. No, i si faig això? No m'enfado gens. I què me'n dius d'això? No m'enfado gens. Doncs deixa'm provar una cosa. No tinc gens de ganes d'enfadar-me. Sembla un místic, no s'altera per res. És veritat, no s'enfada gens. Ho veieu? Ja us ho havia dit, ja. Et tornaré tot el que m'has fet aquest matí! No tinc gens de ganes d'enfadar-me. Gegant, què et sembla? Anem a jugar una estona a futbol amb en Doraemon? Sí, és una bona idea. No m'enfado, no m'enfado. No pas per anar més de pressa, acabaràs abans. Encara que no s'enfadi, no cal passar-se. Calla, burro, surt d'aquí! Fora! Fora! Aparta't! No m'enfado gens. Molt bé, ha estat un bon xut, gegant. Sí, oi? Doncs hi tornarem. No passa res, no m'enfado pas per això. Doraemon et vol fer mal. Nyata! Per què t'ho deixes fer, això? No m'enfado gens. La culpa és seva per no haver-se mogut quan venia la pilota. Sí, això mateix. No m'enfado gens. Ostres, Doraemon, què t'ha passat? Que et trobes bé? Ja està bé, no? Ja n'hi ha prou! Però si no passa res, no s'enfada, estem jugant. Ai, Doraemon! No m'enfado, no pas per anar més de pressa, acabaràs abans. Enfada't una mica, no pot ser, has d'estar espatllat per força. No, home, no passa res. No m'enfado gens ni mica. Prou, s'ha acabat. Encara que no s'enfadi, no està bé el que li esteu fent. I les meves sabates noves que ha fet malbé aquest matí, què? Ja ho he arreglat! Prepara't, Doraemon, ara em toca a mi! Té!
aturada. Per què has aturat la pilota? Contesta, gamarús! Es pot saber per què has posat les mans? Què ha passat? Això ha estat el solar? Doraemon! Estàs bé? Et trobes bé, Doraemon? Que bé, ho he arreglat! Ho he arreglat! Em sembla que ara sí que ja estic arreglat. Moltes gràcies. Ho he arreglat! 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 La màquina d'escriure automàtica. Què dius, mare? Una carta? I a qui li havia d'escriure? Com pot ser que ja no te'n recordis? Abans t'he dit que havies d'escriure al teu oncle donant-li les gràcies. És veritat. I què li has d'agrair al teu oncle? No te'n recordes que em va regalar un despertador? Oh, sí, aquell tan sorollós. Quan surti a comprar aquest matí la tiraré a la bústia, o sigui que fes el favor d'escriure-la tot seguit. Però, mare, no m'agrada gens escriure cartes. Ah, calla! Escriu-la ara mateix! Està bé. Ai, per què em fa fer això la mare? Ara no tinc ganes d'escriure cartes, maleït sigui, no sé què posar-hi. Perdona, només estàvem mirant com funciona. Ui, ui, ui. Ostres, tot per culpa d'aquest maleït despertador. Ui, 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 ui. Escolta, noi, per què no et deixes d'històries i escrius aquesta carta d'una vegada? Em vols deixar en pau? Si et dic que no puc escriure, és que no puc. A més, no tinc bona lletra i faig moltes faltes. Fes el que et sembla. Ara no vull fer res. Però, Novita, ja saps que si no escrius res, la mare s'enfadarà. Sí, però m'és igual. Ei, tinc una idea fabulosa. Si no saps escriure-ho, com a mínim sabràs dir-ho, oi? Saber-ho dir? Què t'empatolles ara? La màquina d'escriure automàtica i el micro. Si parles per aquest micròfon, la màquina escriurà en aquesta pantalla tot el que tu diguis. Què? Té, agafa'l. Sí, Prima el botó que hi ha sota i comença a parlar. aquest. Hola, oncle, com estàs? Jo molt bé. Ha escrit tot el que he dit. Oh, Quan no dictis, apaga l'interruptor. està bé. És que aquesta màquina escriu tot el que sent. Au, torna a començar. Vinga, som-hi. D'acord, ara ho faré bé, ja ho veuràs. Hola, oncle, com estàs? Jo molt bé. T'escric aquesta carta per agrair-te que em regalessis aquell despertador. Ara ja no faig mai tard a l'escola, perquè gràcies a ell sempre em llevo a l'hora exacta. I és per això que t'ho agraeixo molt. Ets el meu oncle Vaja, aquest preferit. noi té més facilitat per parlar que per Vull escriure. cada dia més. I durant aquestes vacances d'estiu he sortit molt pocs dies a jugar i m'he quedat a casa estudiant per poder aprofitar el temps. Però ara ja he acabat les vacances i com que ja he tornat a l'escola, sé que deus estar pensant a regalar-me alguna cosa. Però no cal que ho facis. Ara bé, si ho vols fer, jo tinc moltes idees i et podria suggerir alguna cosa. Per això crec que el millor seria que en parléssim. O sigui que podries venir a casa meva un dia d'aquests i així t'estalviaries de regalar-me alguna cosa que no em fes falta. Es pot saber per què m'has parat el micro? Ho estava fent molt bé. Massa bé ho estàs fent, Barrut. Per què parles de coses que no tenen gens d'importància? Això no és una carta d'agraïment. Més aviat sembla que vulguis demanar alguna cosa. Però he d'aprofitar l'ocasió. No, senyor. L'única cosa que has de fer és donar les gràcies al teu oncle i prou. Està bé, pesat. Hola, oncle, sóc en Novita. Et volia donar les gràcies pel teu despertador. Ei, Novita! Ja has acabat la carta? Novita! Que no em sents? Fes el favor de baixar-me la carta ara mateix! Mare, per què has cridat tant? Per culpa teva he de tornar a fer la carta de nou. Deixa'm en pau. Ui, què li passa ara?
Segur que encara no ha fet la carta i per això busca qualsevol excusa. Hauries de tornar a fer la carta, va. No vull, ara ja no tinc ganes de tornar-hi. Oh, va, Novita, no siguis així. Per què no ho proves un altre cop, eh? Escolta, ja faltava poc. Per què no fas un esforç i ho intentes? Ara ja saps el que has de dir. Vinga, prova-ho. Bé, doncs ja estàs a punt. Oh! Ei! Espera, on vas? Casa de la Shizuka! Vine aquí! Tornaré aviat! N'estic molt tip! Que bé, m'he pogut escapar! Ara estic provant de fer règim, però és molt difícil. Aquest matí he vist un tortell de crema a la pastisseria i me l'he menjat. He de fugir d'aquí, no vull que em vegi la mare! Sí, noi, és una cosa molt important, això, I tant! Ai, si aquest parell de sòmines em veuen amb aquest invent me'l prendran, cames, ajudeu-me! Sí, em sembla que ja els he despistat. No passa res, no passa res. Normalment aquests gossos sempre estan lligats. Aquest no! Ai! Aquella màquina d'escriure és molt cara. Bé, espero que en Novita no la faci malbé. Què hi fas aquí? Hola, mare, adéu, mare! Espera! On és en Novita? He de trobar en Novita abans que la faci malbé. Adéu, mare! Cada vegada els entenc menys, aquests dos. Ai, ho he passat molt malament. De poc no m'atrapa aquell gos. Una cosa interessant, dius? Sí, molt interessant. Mira, això és una màquina d'escriure automàtica. Caram, sí que s'estranya. Sí, i ara amb aquest micròfon veuràs què passa. Oh, on és el micro? Però si el tenia en aquesta butxaca, té! No pot ser que l'hagi perdut. Es pot saber què et passa? Ai, saps què? Ja tornaré. Oh. On deu ser? No pot ser que l'hagi perdut. Oh! Ah, hola, Doraemon. Ei, tu, què vol dir hola, Doraemon? Estic tip que t'emportis les coses sense permís, em sents? Vull que acabis la carta ara mateix i que em tornis la màquina d'escriure. Però és que... Què dius? Que l'has perdut? Oh, Novita, estàs fet un desastre. Sempre et passa el mateix. Sí, ja ho sé, però... Aquesta màquina era molt cara. Me n'hauràs de comprar una de nova. No et facis el desentès. Aquesta vegada me la compraràs tu amb els teus estalvis. No, sisplau, jo no tinc diners. Tant me fa això. Vull que me la paguis. Paga-me-la. No, Doraemon, sisplau. Sents el que jo sento? Algú està parlant amb el micro. Sí, és veritat. Oh. A veure... Vas veure l'altre dia el ximple d'en Novita quan va caure a la claveguera? Va ser molt divertit. Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Sí, noi, em vaig fer un bon tip de riure. Això vol dir... Que aquests dos són en Gegant i en Soneo. Sempre riuen de mi. Segur que aquests dos han trobat el micròfon. Vinga, no podem perdre el temps. Els hem de trobar de seguida. On deuen ser? No els veig enlloc. Oh, a veure... Caram, sembla que estiguin amagats. Mira, són allà. Sí, són ells. Ei! Ja n'hi ha prou de burles. Què estàs dient, noi? Però què et passa, tu, Vull que em digueu on estàveu parlant malament de mi. Malament de tu? Has dit que va ser molt divertit quan vaig caure a la claveguera i que tu també ho havies vist. Ah, vaja, era això. Doncs era quan érem... Em sembla recordar que ho hem dit quan caminàvem pel parc. Quan caminàveu pel parc? N'esteu ben segurs? Sí. Som-hi! M'ha deixat ben parat. Com ho ha sabut que parlàvem malament d'ell? No ho sé. El més segur és que m'ha caigut quan m'ha atacat aquell gos i com que corria no me n'he adonat. Hem de buscar-lo per allà. Oh, un altre cop. Ostres, això és un micròfon. Sembla que algú ha trobat el micro. Anem de pressa. No veig ningú per aquí. N'estàs ben segur que ha de ser per aquesta zona del parc? Doncs ara ja no ho sé.
Ostres! Ei, Yoshiko! Hola, Onigawara. Estic molt content d'haver-te trobat per aquí. Quina sort! Sí, quina sort. Perdona, tinc molta pressa. Adéu. Espera'm! Per què no xerrem una estoneta tu i jo, Què et sembla? Ho sento, no tinc res a dir. Però jo sí, i a més tinc un regalet per tu. Espero que t'agradi. No, gràcies, no vull res. No diguis això, Yoshiko. Queda't-el, sisplau. A mi em sembla que és un micròfon molt bonic. Això és terrible. Aquest pallús vol regalar el micro a aquella noia. Ai, on deixem l'hem de Pressa, trobar? no bevem. Ja t'he dit que no el vull, no siguis pesat. Queda't-el, sisplau. Va, a canvi sortiràs amb mi, oi que sí? Em sembla que t'ho he dit ben clar. No! Sisplau. No m'agrades gens, entesos? Deixa'm en pau. Ah, Què passa ara? la veritat és que ara no entenc res. Oh, Ai, qui deu haver estat el salvatge que ha tirat aquesta cosa al meu jardí? Fora! Oh. Em sembla que l'han llançat a un altre lloc. quin desastre. No hi ha manera de trobar-lo. Tot això és culpa teva, Novita. Fes el favor, ara no és el moment de discutir això. Què és això? Ara entenc per què em pesava tant l'abric. Quina brometa més pesada. Ah, mira, Doraemon, la màquina no escriu res. Què fem? I creus que algú pot haver desconnectat el micròfon? No ho sé. Si està desconnectat no podrem localitzar-lo. Ara funciona! I sembla que això és el soroll d'un gat i un gos barallant-se. Ja ho sé, tros d'ase, però no ens serveix de res. Així no el trobarem. I ara què passa? Digues. No ho sé. Sembla que l'ha trobat una altra persona. M'agradaria saber on s'ha ficat el meu fill. Què deu estar fent? Li he dit molts cops que escrivís la carta al seu oncle, però el senyor ha marxat sense fer-ho. Pot ser? Ai, quina creu. En Novita és un cas com un cabàs. El castigaré de valent. Espero que així escarmenti. És la mare. Què podem fer? No ho sé, noi, però si l'ha trobat la mare ja em quedo ben tranquil. Doncs no estiguis tan tranquil. Què farem ara? Para de queixar-te d'una vegada. Si haguessis escrit la carta hauríem estat tranquils. Tota la culpa del que ha passat és teva. Com a càstig pel seu mal comportament, aquest mes no li donaré la paga. Oh, Doraemon, això és molt fort. Ajuda'm. Ho sento, noi, jo no en tinc pas la culpa. No em diguis això, sisplau, m'has d'ajudar. Et necessito, ets el meu amic. L'espècie atrau gats. Maleït gegant. Això és molt fort. Què passa ara? Explica-m'ho. En gegant em va demanar el meu còmic nou. Jo li vaig dir que no li volia deixar i llavors me'l va prendre. Vaja, home. El teu còmic, dius? Que potser és aquell còmic que va sortir ahir a la tarda. Exacte. Ai, això no pot ser, no m'ho puc creure. Tenia moltes ganes que sortís per poder-lo llegir, però ara si el tens gegant mai més no ens el tornarà i ja no podré llegir-lo. Quina pena! Mai. Espera un moment. No deixaré que se surti amb la seva. I com faràs que te'l torni? Fent servir la força o potser amb un robot gegant? O li faràs por amb un fantasma? Li prendré sense que se n'adoni. Què? I com ho faràs? L'espècie atrau gats per convertir-te en un gat lladre. Atrau gats, què és? L'atrau gats és una espècie que agrada molt als gats i si una persona l'olora es converteix en un gat de veritat. Tindrà les mateixes qualitats que un gat i entrarà en un lloc sense fer soroll. De veritat? Però s'ha d'anar molt en compte perquè hi ha un perill. Ah, sí? I què és el que passa? Que si mentre ets gat penses una malifeta, immediatament et tornes a convertir en persona, siguis on siguis. Tranquil, home, ja ho entenc. I dius que només ho he d'olorar? Així? A veure si funciona i em converteixo en un gat lladre de primera. Això ha funcionat! M'he convertit en un gat autèntic! Novita, has de caminar de 4 grapes com els gats de debò. És veritat, tens tota la raó. Ostres, però un gat amb ulleres... Bé, és igual. Al principi et sentiràs una mica estrany, però t'hi acostumaràs. Quin cos tan lleuger! Semblo
un gat de veritat, és fantàstic! Que divertit! Sí, noi, però vigila amb les ungles, que m'has esgarrapat. Perdona. No sents quina bona olor? Semblen pastissos. Pastissos? Sí, tens raó, avui hem menjat pastissos per berenar, però d'això ja fa una bona estona. Doncs em sembla que encara en queda algun. De veritat? Te'ls buscaré perquè em creguis. Oh, però deuen ser a la cuina, oi que sí? A veure, on són els pastissos? Ja els he trobat! Una caixa plena. Té Doraemon. Sóc un lladre que serveix als altres. Ja ens els podem menjar tots. Moltes gràcies, ets un bon amic. Que bons, i aquests pastissets són una meravella, com m'agraden. Doraemon? Ai, mare! Què fas? Com pot ser tan golafre? Sembla mentida. Encara en vols més? Fa una estona ja t'has menjat 3 pastissets. És que... Que divertit! Tothom es pensa que sóc un gat. No s'imaginen que sóc un nen. Per allà ve la Shizuka. Meu! Quin gat tan afectuós! Caram, aquest gat porta ulleres. Trobo que s'assembla molt a en Novita. Esclar, sóc en Novita. Meu! Faré tanta classe de violí. Adéu, gatet! Ai, quin cop m'he donat. Bé, me'n vaig a casa d'en Gegant. He de recuperar el meu còmic. És veritat. Ja l'he trobat, però recuperar-lo així no té gràcia. Bé, jo també deixaré una nota com fa el famós lladre dels dibuixos animats Arsène Lupin. Així en Gegant es posarà més nerviós. M'emportaré l'últim número del còmic d'aquesta setmana, firmat el gat lladre. Què? Qui és el gat lladre? Bé, ja ho ha llegit. Molt bé, ara li demostraré la meva tècnica especial de lladre. He de buscar un bon amagatall. On el puc deixar que no me'l trobi? A veure... Potser en aquest raconet. Aquí no el trobarà ningú. Takeshi, si no tens res per fer, hauràs de començar a preparar el sopar, entesos? Però és que ara... Ara tinc molta feina a la botiga. Ara he de buscar el còmic. Ah! Vaja, quina bona olor. D'on surts tu, bicheta? Com has pogut entrar aquí? Meu, meu. Quin gat més lleig. Trobo que s'assembla molt a en Novita. Pobret, quina desgràcia tenir la mateixa cara que ell. Espera't un moment. Té, menja. Sí que és afectuós. Ara que hi penso, em sembla que a la nevera hi deu haver peix d'ahir. A veure... On deu ser? Estic segur que em quedava una mica... Ja l'he trobat. Ei, gatet! On ets? Vaja, home, ja ha marxat. El còmic. Ah! Ostres, no el trobo, no hi és! Té, Doraemon. Ho has aconseguit, felicitats. Gràcies. Ara ja el podem llegir. Què estàs fent aquí dalt? És que fa temps que vaig deixar un llibre de futbol molt interessant en Suneo. I com que no me'l torna mai, aniré a agafar-li amb aquesta transformació de gat lladre. I tant, aquesta lletra és d'en Novita. N'estic completament segur. D'en Novita? Això vol dir que aquell gat és ell. S'hi deu haver convertit en algun invent d'en Doraemon. Novita, me les pagaràs! Suneo, fillet, hi havia aquesta nota per tu a la bústia. Què deu ser això? Qui t'ho pot haver enviat? Un altre cop el gat lladre. S'olora des d'aquí, també. No m'agafarà encara que estigui vigilant. Ah! Ho aprofitaré ara. Bé, ja tinc el llibre. Novita! Gegant! Ara ho
Mira! Arreplega'l per la cua, Soneo! Ens ha costat molt agafar-te. Deixeu-me sortir d'aquí, sisplau. Pots amagar tant com vulguis. Fum-li fort! Deixeu anar aquest gat immediatament! Ai! Salvatges! No permetré mai que a casa meva es faci mal als animals! Pobret, han fet mal aquell parell. Au, veu la lleteta. Ah, a la nevera em queda una mica de tonyina fresca. Bé, ara és el moment de fugir d'aquí. Oh, aquest és aquell joc que mai no m'ha volgut deixar. A canvi de tot el que m'ha fet, me'l quedaré. Gatet bonic, aquí tens una mica de tonyina. Tu has de menjar tot, au, vine aquí. Meu? Oh, que tendre! Què passa? És veritat, com que volia fer una cosa dolenta, m'he tornat a convertir en Novita. Novita! No m'agrada gens que mengis així. És que així és molt més fàcil. Molt bé, però ja t'he dit que no m'agrada gens que ho facis. Ui! He dit que així és més fàcil, entesos? Què? Ai, em sembla que encara li durarà un temps l'efecte de l'espècie traugats. Mare meva, quin noi. Crema d'animals domèstics. Lucky! Lucky! Lucky on it! Lucky! Lucky, amic meu! El meu Lucky t'esperava. El bon gos Lucky continuarà. Que bé! Aquest gos és preciós, oi? I tant que sí. Jo també vull tenir un gos com en Lucky. Ja ho sé. Escolta, mare. Mare, mareta, em podries fer un favor? Si és deixar-te tenir un gos a casa, ni ho somís. Què? Com ho has sabut que volia això? Estaves mirant el bon gos Lucky, oi? És molt fàcil endevinar que això t'havia passat pel cap. Ai, Doraemon! Novita, si la mare diu que no, és que no. Sí, però jo vull un gos, vull un gos, vull un gos! Tu i les teves rebequeries. Ja està bé, sembles un nen petit de 2 anys. Ajuda'm, Doraemon! Noi, tu sempre demanes coses impossibles. Bé, doncs tu em faràs de mascota, Doraemon. Això mateix. I tant me fa que siguis gos o gat. Em sents? Què? Jo? Una mascota? Jo no sóc cap animal domèstic. Doncs aleshores, dona'm alguna cosa per tenir-ne un. Buscaré alguna cosa. La crema d'animals domèstics. Si poses aquesta crema en una pedra, es convertirà en un objecte semblant a un gos. Què? Que la pedra es convertirà en un gos? No m'ho puc creure. Que sí, si la poleixes bé, s'assemblarà molt a un gos. Això no pot ser, Doraemon. Provem-ho i ja ho veuràs, home. Quin tipus de pedra és la que anirà millor? És millor agafar una pedra que t'agradi. Qualsevol pedra? Però no trobo cap pedra que m'agradi. Totes s'assemblen molt. Ho faré així, amb els ulls tancats, i aquesta. És molt negra i no gaire bonica. Però m'és igual. Té. Posa-hi aquesta crema i poleix-la bé. Si la poleixes més, sempre et farà més cas el gos. Que aquesta pedra es convertirà en gos? No m'ho puc creure. Ja pensa que ets el seu amo. Ara t'obeirà molt. A veure què fa. Sí que em segueix. Quina pedra més bonica. Ets molt bonica. Ets la meva pedreta. I no trobes estrany dir-li pedreta? Em sembla que seria molt millor que li posessis un nom. Oh, sí, tens raó, però no sé quin nom li posaré.
Ah, sí! Com que és negre, li diré Kuro. Kuro, què et sembla? Em sembla que li agrada. Escolta, Doraemon, i què li haig de donar per menjar? Saps què menja? No és com els animals, això menja sorra i aigua. Ah, sí? Sorra i aigua. Esclar, com que és una pedra... Em sortirà ben barat. Em sembla molt bé. Hola, vinc a agafar una mica de sorra. A veure, quina deu ser més gustosa? Aquesta d'aquí o aquesta d'aquí? O potser té més bon gust la de més enllà. Et portaré la sorra més bona del barri. Espera, Kuro. De seguida et porto a menjar. Espera't una miqueta. Pots menjar tant com vulguis. Sembla que estigui menjant molt, oi? Kuro, molt bé, molt bé, molt bé. Oh. Oh, no, aigua, porta-li aigua, corre. Té, aquí tens aigua. Et trobes bé, Kuro? Escolta, has de menjar una mica més a poc. Kuro, no siguis dolent, ens has mullat. No ho veus? Està jugant. Segur que ara deu voler jugar amb tu, Nobita. Això no ho sabia. Oh, què li ha passat? Ui, Nobita, neteja-ho. Ei, Kuro, no et facis pipí a l'habitació, Nobita, que has portat un gos abandonat a casa? Ui, apa. Que estrany. Què et passa, mare? Què vols? No em passa res, però m'havia semblat sentir bordar un gos. Un gos? No pot ser. Oi que no, Doraemon? Ah, no? Doncs així res. Que estrany. Kuro, vine, anem al solar. És un gos de veritat, me'n vaig! Doraemon, Kuro, marxem d'aquí de pressa. Ostres, massa tard. Per ser tan petit, ets molt i molt fort, Kuro. Uf, aquest cop estic salvat. Mira, en Kuro està contentíssim. És molt petitó, com un cadell. Tinc una idea. Què et sembla si ens amaguem i li clavem un ensurt? Sí, pot ser molt divertit. M'està buscant com un boig. Oh, s'ha posat a plorar. Carai, em fa molta pena. Sóc aquí, Kuro! Kuro, perdona'm per haver-me amagat. Kuro! Kuro! Ai! Ai, que mal, que mal! Ostres, estàs bé, Nobita? És normal que et faci mal, això és una pedra i ja se sap. Ai, un altre cop has d'anar amb més de compte, Kuro! Vaja, jo que volia fer una escena emotiva com aquelles de la tele. Ha estat inevitable. A partir d'ara l'educarem perquè no et pegui a la cara ni et faci mal. Oh, quina monada! Aprèn molt de pressa tot el que li ensenyo. Ets molt intel·ligent, oi, Kuro? Sembla que entengui tot el que li dic. A mi també m'agradaria tenir una mascota com en Kuro. Ah, sí? Doncs no t'amoïnis, et donaré una mica de crema. Ah, sí? Ho dius de veritat? Agafa una pedra que t'agradi com a mascota. Ara mateix la busco. Espereu un moment. Em sembla molt divertit tot això. Oi, Nobita?
Ei, el veig molt content. És molt bufó. Ei, dona'ns crema d'aquesta. N'esteu ben segurs? Cuidareu bé la vostra mascota? Tranquil, tranquil, no tindrem cap problema. I és clar que sí que la tractarem bé. D'acord, si és així, sí que us en diré. Té. Faré una mascota més intel·ligent que aquella pedra negra. I jo també, jo també, jo també. A veure què fan. Nobita, Doraemon, mireu! He posat la crema en una bola de vidre. Ostres, que bonica! Ha quedat preciosa, oi? Veig que ja s'han fet molt amics, com nosaltres, oi, Shizuka? Mireu! És la meva mascota, sembla molt forta, oi? Però aquesta pedra fa molta pudor, gegant. Sí, fa pudor. És inevitable. És que era una pedra que era a sobre de l'adob de les verdures. Per això és tan gran. Es diu Ganta i està encantada de conèixer-us. Mireu, és la meva mascota. Es diu Rocky del Fanal. Què us sembla? La pedra d'en gegant no és gens forta. La meva mascota ho és molt més. Tinc més imaginació. Endavant. Doraemon, no pot ser. El meu Rocky em destrossa el jardí i borda tota la nit. La meva mare està molt enfadada. Sisplau, dona'm alguna cosa per solucionar-ho. Rocky, t'he dit que vinguis. Rocky, vine aquí. Ajudeu-me, no us quedeu aquí mirant sense fer res. Em fa molta pena que abandonis aquesta mascota com la gent que abandona gossos. Però si jo no abandono la meva mascota, pots estar segur que la meva mare m'abandonarà a mi. No tenim cap més remei que ajudar-lo. Ja has enviat en Rocky del Fanal ben lluny? Segur que no tornarà, oi? Em sembla que no. L'he deixat a Omori, que és molt lluny d'aquí. Ah, sí? Aleshores no cal que t'abandoni jo a tu, fillet. Vinga, ja pots entrar a casa. Sí, perdona'm, mare. Escolta, Nobita, com està la teva mascota, en Kuro? Està bé? Sí, està molt bé. I la teva bola de vidre, com va? Sí, és una mascota molt bonica. Però fa una mica de pudor. Jo no vull tenir mai més. No vull cap més mascota de pedra! Què? Rocky! Ajudeu-me, auxili! Ai! En Rocky ha sabut tornar a casa des de tan lluny! Que valent! Que motiu, oi? Aquestes mascotes són molt fidels, oi? Ajudeu-me, no ho entenc. No sé per què us emocioneu tant. Com t'ho has fet per tornar? Bon night, Rocky! Ets una mascota increïble. Au, pesa molt. Traieu-me d'aquí sota, sisplau. Traieu-me-la de sobre, companys. Ai! La càmera oculta. Que hi havia algú, Nobita. Sí, Doraemon, ja fa 3 dies que tinc la sensació que algú em segueix a tot arreu. Sí, m'ha costat molt gravar-ho sense que l'altre se n'adonés. Em sembla molt interessant, ja tinc ganes de veure-la. Convidaré molta gent. La càmera oculta no em sona gens bé. No, no és el que t'imagines. Només és una cinta gravada de la història d'un animal salvatge. Per tant, no passa res. Vine, ja ho veuràs. Si és així, sí que vindré. Hola, Shizuka.
quina sort! Ara anava cap a casa teva. Què hi vas a fer a casa d'en Suneo? Per què no vens tu, també? Hola, benvinguda, Shizuka. La Shizuka m'ha dit que voleu veure una pel·lícula. És sobre ocells salvatges o algun insecte? Pot ser molt interessant. Novita, tu millor que no la miris. Per què ho dius, això? Si et quedes després no t'enfadis. Vaja, Xil-Xil. Què, gatet, tu també vols veure la pel·lícula? Vinga, que comença la sessió. Espifiades d'en Novita. Aquest és un documental molt interessant d'un noi que es diu Novita Novi. És un fragment de la seva vida real. Oh, no! Molt bé, Novita! Va, no siguis així. Deixa'm-lo un moment. Quina habilitat! Mireu quina cara d'innocent. No té cap preocupació. Després de berenar, fins i tot llepa el plat. No pot ser, prou! Per què m'has gravat, Suneo? Jo ja t'he dit que no et quedessis. Però per què t'enfades, home? Totes les imatges són reals. En gegant té raó. Si et mires al mirall i veus que tens una cara estranya, no t'enfadaràs pas, oi que no? Vol dir que si portes una vida correcta, encara que no et vegi ningú, no t'hauràs d'avergonyir. Això! El que diuen és veritat, però no em sembla bé que t'hagin gravat sense dir-t'ho. Tothom té la seva vida privada. Em sento molt humiliat. Tu també gravaràs en Suneo amb una càmera oculta. En tens una, dius? Esclar que sí. La videocàmera oculta. Això és la càmera, encara que sembli un cigró. Però si poses aquesta càmera a algú, totes les coses que vegi sortiran per aquesta pantalla de vídeo i, evidentment, quedaran gravades. Però primer farem una prova. Vaig a posar-li a la mare. Ja li he posat, què fa? Carai, ara s'està mirant al mirall. Ho trobo molt estrany que ningú em digui que m'assemblo a aquella estrella de cine tan famosa, la Julia Roberts. A la Julia Roberts? Aquella actriu tan guapa? Sí, home, i què més? No li dirà ningú. Novita, vés a buscar-li la càmera. Si poses aquesta càmera a la persona que estigui sempre amb en Suneo, li podràs gravar tota la vida privada. Ho has entès? Sí, però... I aquí la poso. El seu gat Xil-Xil! Hola! Què vols, Novita? Ei, hola, mixeta. No toquis el meu gat. Bé, nois, jo no faig mai gravacions d'amagat. Per tant, us anuncio a tots que gravaré la vida privada d'en Suneo. I també ho ensenyaré a tothom. A mi em sembla molt divertit. M'agradarà veure la teva vida. Com? I també l'ensenyarem a la Shizuka. Bé, doncs, si creus que ho pots fer, intenta-ho. Ei, si dius que ho pots fer, fes-ho! Novita, grava'l, corre! Sigui on sigui, segur que el podré gravar. Avui no sortiré per res de la meva habitació. Segur que farà servir una càmera d'en Doraemon, ja ho veuràs. Ai! Després de sopar podrem anar a veure el vídeo, oi, Doraemon? D'acord, entesos. Ja porta molta estona gravant. Oh, però si és la casa d'en Suneo. Segur que en Xil-Xil ha sortit de casa, Novita. Llavors, no podrem gravar la vida privada d'en Suneo, oi? Sí, ja veurem què passarà. Vinga, vinga, comprin peix fresc! Què? Ara està fugint. Fixa't-hi bé quines imatges més impressionants. Ah, s'ha aturat. Ei, gat lladregot, la propera vegada que t'enxampi me les pagaràs. Ja ho veuràs. Ostres, això m'ha marejat. Sí, a mi també. Que bé, avui et faig campana.
saben que el gat porta la càmera oculta. Però aquest gat no pensa tornar mai a casa o què? Va, tirem la cinta endavant. Doraemon, para! Ara és a casa de la Shizuka. Està cuinant alguna cosa. Oh, però què és aquesta fumera? Posava que hi havien d'estar 10 minuts i jo les hi he deixat una hora. No passa res, ja les tornaré a fer. Quan estiguin ja t'avisaré. Oh, aquest és en Gegant. Està llegint uns còmics. Quins còmics deuen ser? Pobreta, pobreta. No et moris, Hiroka. Quina gràcia! En Gegant està plorant amb un còmic per noies! Per fi ha tornat a casa. Ui, m'estic pixant. Vull anar al lavabo, que em pixo, però no vull sortir de l'habitació. Sóc al paradís, que descansat m'he quedat. Visca! S'ha pixat a sobre, que bé! No podrem ensenyar aquesta cinta a tothom, Si la veuen s'enfadarà, noi? En Suneo no vol venir a veure-la. Això és que té por, i és que per viure en aquest món s'ha de ser una persona com jo, que admet qualsevol cosa rient. Em prometeu que no us enfadareu surti el que surti a la cinta? Sí! Novita! Has dit que admetries qualsevol cosa rient! Quina barra! Aquí, Novita, Doraemon! Ai, si teniu cap queixa, digueu-li a en Xil-Xil. Això! El gas per mirar aliments. Sí, era boníssim i tan suau que... Hola, nois! Novita! Escolta, què estàs explicant? Jo també ho vull sentir. Doncs és del tot inútil que t'ho expliqui a tu. Per què ho dius, això? No se sap mai fins que ho expliques, això. És que tu no has menjat mai un plat de cuina francesa, oi? Cuina francesa? Em sembla que no ho pots entendre si no n'has menjat. És tan bona que sempre et ve de gust repetir. I què més? El segon plat van ser cargols al Borgonya. Sempre fa igual. Presumeix del que ha menjat. Val més no escoltar-lo. És un presumit. Vaja, així estudies a l'escola de cuina? Sí, però no és una escola qualsevol, sinó que està especialitzada en cuina francesa d'alta categoria. Bé, ho he començat com a afició, però el professor està molt sorprès del meu talent i sempre em diu: molt bé, Madame Onekawa, continuï així, vostè és un geni. O sigui que ahir a la nit vaig mirar de preparar tot un menú complet. Oh, tot un menú complet? Tant el meu marit com el meu fill Suneo van quedar encantats de tot el que els havia fet. Va ser un èxit. Em van dir que podria fer la competència als xefs dels restaurants famosos. Trobes que són encantadors? Vaja, em sembla molt bé, et felicito. I mira que el meu marit i el meu fill són uns gourmets i són molt difícils de complaure, Ja he tornat. Hola, noi. Eren molt bons, però trobo que per avui ja n'hi ha prou. Què era bo? Què hi tens aquí? Mira-ho. Però si és la foto d'un pastisset. Creus que aquesta foto és normal? Au, fixa-t'hi bé, home. Oh, fa olor d'aquell pastisset tan bo. Només l'olor, segur? Ui, ara se m'ha començat a omplir la boca amb un gust dolç boníssim. És com si me'l mengés de veritat. Oi que és increïble? Sí, com l'has aconseguit, aquesta foto? Amb el gas per mirar els aliments. Un gas? Això és un invent molt interessant per totes aquelles persones que no tenen temps de sortir a sopar al restaurant o que no tenen a casa res del que els ve de gust menjar. Només cal posar-lo a la foto del menjar que vulguis i menjar amb els ulls. Ah, que interessant! No teníem unes fotografies de menjar per aquí? Com que Madame Onekawa, Però què s'ha cregut? Però si de cuina francesa jo també n'havia fet cursos abans de casar-me amb el meu marit.
I ara també seria capaç de fer-ne si en tingués les receptes. Ai, perdona, mare. No ho tornarem a fer mai més. Què heu fet? No res. Com que t'hem vist de tan mal humor que hem demanat perdó abans d'hora. Però què dius? No estic de mal humor per res. Aquesta nit us faré un plat especial de cuina francesa. Ja hi podeu comptar. Què? No entenc el que li ha agafat a la mare. Ah, és igual, em fa molta il·lusió. Escolta, reiet, avui tinc pensat de fer un bon sopar. No triguis gaire, eh? Ah, i no vagis a menjar res abans de venir cap a casa, em sents? A veure... On són? Però si tenia un munt de receptes boníssimes. Oh! Ah! Són aquí! Vinga, vaig a preparar uns plats boníssims que quedaran tots ben sorpresos. Vull provar aquest aparell tan interessant. No siguis impacient, espera't, home. Si menges ara, després no tindràs gana per tastar un plat francès autèntic, no trobes? Però és que tinc ganes de provar com funciona. Bona tarda. Ei, hola, Goro, com va tot? I és la teva mare? Sí que hi és. Passa. Bé, em descalço. Mare, ha vingut en Goro. Ai, no hi és. Ha deixat unes receptes aquí sobre. Deu ser a la cuina. No, aquí tampoc no hi és. On deu haver anat? Potser se n'ha anat a comprar al súper. Quina mala sort. Digues, Goro, que volia res d'urgent. Bé, sí, volia demanar-li que em donés alguna cosa per menjar. Caram, que tens molta gana. És que aquest mes vaig molt just de diners i ara ja he pagat el lloguer i només em queda un yen per passar tota la resta. Caram! Novita, el meu aparell pot servir. Ah, és veritat, amb aquell llibre. Bé, del menjar ja me n'ocupo jo. Tu te n'ocuparàs, que tens diners per demanar-ne, o em penses fer un bon àpat? No, tranquil, tranquil. A veure, de primer... Què et sembla, Goro, aquesta sopa? Oh, perfecte. Vinga, Novita. I haig de tirar una mica de gas, oi, Doraemon? Té, bon profit. A mi em sembla que llegint la recepta no en tindré prou. No, tu tranquil, Goro, i mira't bé la foto. Prefereixo un plat de sopa preparada instantània que una foto de cuina francesa. Això fa molt bona olor. Ai, no és només olor, sinó que tinc la boca plena d'una sopa boníssima. Que bona, no havia menjat mai res tan bo. Em sembla que aquest entrecot també deu ser bo. I per què no tastes aquesta amanida? Sí, nois, aprofitaré l'ocasió per tastar tots aquests plats. Ah, boníssims. Això també és deliciós. Ei, Goro, no cal anar tan de pressa. Oh, ho he menjat tot. Què, ja estàs tip? Ui, sí, molt tip, moltes gràcies. Ja te'n vas, Goro? Aquesta nit la mare farà uns plats especials de cuina francesa. Gràcies, però no cal, ja estic ple. Ja vols marxar? Sí, nois, ara puc passar sense menjar 3 dies més. Ja ho saps, quan tinguis gana pots passar per aquí. Gràcies, fins una altra. Aquest aparell va molt bé. M'agradaria provar-lo més. No cal tornar-hi, ja està bé, ja has vist com funciona. Per això mateix m'agradaria tornar-hi. Una cosa, si ruixo la tele, què passarà aleshores? Teòricament també hauria de funcionar amb la tele. No, trobo que no té cap gust. És clar que no, aquest gas només funciona amb el menjar. Així es cuina l'arròs amb xampinyons. Oh, que bo que és, deliciós! Amb una sopa de bolets. Aquesta sopa també és bona. I ara courem els bolets al vapor. Oh, no, ja començo a estar molt ple. Jo també estic ple. Jo sóc aquí. Ah, hola, mare. Ai, senyor, trobo que no tenen res de bo en aquest supermercat. Què? Què passa? No he pogut trobar tots els ingredients, com ara foie o tòfones, ni tampoc caviar.
És un supermercat normal i corrent, mare. Què és això que ha dit? Són els aliments més exquisits del món. Quina llàstima. Volia fer aquests plats francesos perquè em feia il·lusió que els tastéssiu vosaltres. Vaig a buscar altres receptes que es puguin fer amb ingredients més normals i corrents. Em sembla que la mare trigarà una estona. Primer encara de trobar les receptes. Què et sembla si anem a jugar una estona? Sí, em sembla molt bona idea. Novita, on anem? Ja ho saps, no? Sí, ja m'ho suposava. Això és un bon dilema. Vull fer un pastís que sigui molt especial, però com que no sé quin és més bo, no em decideixo quin pot ser el millor. Digueu, quin podria fer? Això és molt fàcil, Shizuka. Ho podràs comprovar amb aquest aparell. Vinga, tastem-los. Però què vols que tastem? Només has de fixar-te en la foto del pastís que t'agradi. Oh, amb aquest m'ha vingut molt bon gust a la boca. Ho veus? I aquest tampoc no està malament. A veure, i aquest què us sembla? Sí, quin és? Jo vull tastar aquest. Potser millor aquest. Ara encara estic més indecisa que abans. És veritat, tots aquests pastissos són boníssims. Ah, quin problema! Ja torno a estar ben ple. Sí, jo també. Shizuka, marxem. Fins després. Adéu. Ostres, Doraemon, un altre cop estic a punt de rebentar. I encara falta el sopar de la mare. No sé què fer per aquesta nit. Oh! És en Gegant. Què fas amb el llibre d'aquest nen petit? No siguis abusa, nanos. No li vull prendre, només li he demanat que me l'ensenyi, res més. M'ha agradat molt aquesta casa de galetes. Carai, en Gegant llegint un conte de fades? De vegades et sents com un nen petit llegint contes pels nens més petits que tu, oi? Què m'has dit, Doraemon? Només he dit que és un dibuix molt bonic. Per cert, quan era petit m'imaginava moltes coses. Que volia viure en una casa com aquesta i menjar moltes galetes i caramels. Ho veus? Això tu també ho has pensat, oi que sí? Farem realitat aquest somni. Fer-lo realitat, però si és la casa de galetes. Sí, ja ho veuràs. Observeu el dibuix. És boníssima. Que bona que és! És veritat. Aquesta porta de xocolata és boníssima. Encara que el miri amb molta gent, el gust no disminueix. Ens hem passat un altre cop. Ja no me'n recordava del sopar. Jo no sé si podré menjar res més. Ni jo. Mare! Però, mare, què t'ha passat? Estava buscant les receptes i de cop m'he sentit molt tipa. Ja no em puc ni moure. Ai. Oh, no! Ha mirat el llibre on havíem tirat el gas. No puc! Se m'ha inflat la panxa un altre cop. Ja sóc aquí. Has fet els plats francesos que m'has dit? Hola, rei, que bé que hi ets aquí. Bona nit, pare. Hola, pare. Però què us ha passat? Que no està a punt el sopar. Té, et fa res llegir la recepta que més t'agradi d'aquest receptari? Què? Ja en notes el gust, pare? És veritat. Bon profit, reiet. Menja tots els plats que vulguis. Aquest serà el teu sopar. Gràcies pel sopar. Bona nit i bon profit. Bé, sí que hi noto el gust, però això no m'acaba de convèncer, nois. Ai, avui sí que m'he passat. Tinc la panxa plena. Ai. L'abric exagerador. Novita! Novita! Sí? Vés a comprar al supermercat ara mateix. Ja hi vaig. Afanya't. Caram, m'ho he passat molt rebé. Què portes posat? Aquesta vegada he anat d'aventures pel barri, noi. D'aventures pel barri? Amb aquest abric? Sí, m'ho he passat molt bé amb el terror i el suspens. Ha estat genial. Que hi ha un lloc nou per aquí a prop.
L'abric exagerador. Quan et poses aquest abric sentiràs totes les coses del món molt més exagerades. Encara que sigui una cosa molt simple, tu la notaràs com si fos molt misteriosa i sorprenent. A més, estaràs totalment protegit, no et farà gens de mal. Què? Sembla molt divertit. La mare m'ha demanat que vagi a comprar. M'agradaria anar-hi amb aquest abric. Me'l deixes? Sí que te'l deixo, però... Novita, serà millor que no ho facis perquè ets molt poruc. Jo no tinc gens de por. No estàs segur? I tant! Deixa'm-ho provar, va. Si t'ho passes malament no em diguis res, eh? Encara que ho vegi tot exagerat, no és el que passa realment. No em passarà res, res. Ai! Ai! Com vols que vagi per aquí? Que vols que em mati? Doncs treu-te l'abric ara mateix. Sí. Oh, però què? Ja t'ho he dit, es veu tot molt més exagerat. Vols dir que t'atreveixes a anar a comprar al supermercat amb aquest abric posat? Ja ho crec, sí que ho faré. A veure... Veig que estàs baixant amb molta prudència. Com deu veure aquestes escales. I ara l'últim. Per fi he arribat a baix. Ui, però si això no ha estat res, Novita. Ara comença la teva autèntica aventura emocionant pel barri. Mira de gaudir de l'aventura fins al final. Sí, som-hi! Novita! Quan penses anar al supermercat a comprar el que t'he dit? Una bruixa! Ei, vine aquí ara mateix! Per què m'has dit bruixa? Ai, quin ensurt. Ho veus? És molt emocionant, no? Sí, però jo em pensava que se'm parava el cor. És un lleó! Un lleó! No cal que fugis. Un lleó! Ai, ai! Tu veus un lleó, però és un cadell de gos només. Ah, sí? Ai, doncs, encara que ho diguis, jo veig un lleó. No passa res, no et farà res. Si l'espantes una mica, marxarà. De debò? A veure... Ho veus, Novita? Ja t'ho havia dit. Sí. Bé, a partir d'ara ves tu sol d'aventura. Ei, jo sol? Què? Tens por, oi que sí? No, no tinc por, Doraemon. Només és un consell. Quan creguis que no ho pots aguantar més, treu-te l'abric i veuràs la realitat. No me'l penso treure per cap motiu. Tornaré de comprar amb l'abric posat. Que tinguis molta sort. Adéu, fins després. Però què hi fa, aquest enfilat aquí dalt? Ai, quin ensurt. Ai! Ai! Ai, un lleopard! Meu! Ai, quin mal que m'has fet! Un gegant! Ai! No em trepitgis, sisplau! Quin noi més exagerat? Ai! L'ogre em persegueix! Espera! Ai, no! No te'l mengis, sisplau! T'ha caigut aquest paper, noi? Com aixafa! No puc, pesa massa! Realment, aquest noi és molt exagerat. Doraemon, escolta un moment. Sí. Encara no ha tornat en Novita, oi? No, encara no. Quantes hores trigarà només per anar a comprar al supermercat? És veritat, triga massa. Saps què? Vaig a veure què li ha passat. Em faries un gran favor, moltes gràcies. De res, vinga. Què fa? Hola, noi, què vols? Finalment he arribat. A veure... Carn de porc per
100 persones! No pot ser això! I si em trec l'abric podré saber què hi diu realment a la nota, però li he promès a en Doraemon que no me'l trauria mai. Li donaré i que ho llegeixi ell mateix. Ai, vull això. Noi, sí que estàs cansat. 500 grams de porc, molt bé. Ai, que bé m'ha entès. Un dinosaure! Ai! Aquí ho tens, noi. No en vull tanta, senyor. Però si aquesta és la quantitat que hi diu el paper. La meitat! Només vull un quart d'això. Quin xicot més estrany. A veure... Ah, Mitel, és aquí. Sembla que estigui carregant un munt de pes. Hola, Novita. Doraemon. Però què has comprat? Què he comprat? Una pota sencera de porc, mira. Tu hi veus una pota? Ah, per cert, la mare està molt enfadada amb tu. Per què ho està? Perquè trigues molt a tornar a casa amb la comanda. Ostres, Doraemon, per què no em portes aquest paquet a casa? Això ho puc fer, però... Bona tarda. Hola, Shizuka. Què vas a comprar? Sí, ara hi vaig. Doraemon, tens un altre abric d'aquests? Sí que el tinc, però què vols fer? Tot es veu molt exagerat, oi? Sí, és molt divertit. Mentre espero que la mare es calmi, me'n vaig d'aventura amb la Shizuka. Et pots encarregar de tot? Sí, és clar. Anem, Shizuka. Sí. Oh, hi ha un munt de dinosaures. Són les grues de les obres. Ai! És el pont del riu. Quina jungla més espessa. En realitat és el solar. No m'ho diguis quan descobreixis què és. Es perd l'emoció de l'aventura. Perdona, Novita. Encara no se sap quins perills ens esperen. No t'allunyis de mi. Molt bé. Una serp gegant! Ai, corre, corre, corre! Aquesta serp gegant de cuc! Ai, no puc, ja no puc més. Un feix de bitllets. Que bé. I quants milions de iens hi ha? Ei, dona'm això. És la moneda de 10 iens que he perdut abans. Ai, un home primitiu! Però què dius? Aquí has dit home primitiu! Segur que se'ns vol menjar! Em pensava que no ens escaparien. Ho veus? Oi que és molt divertit? Estic xopa de suor. Serà millor que em tregui l'abric. No. Shizuka, no ho facis. No, sisplau. No. Aquí al mig del carrer no. Què dius? Però si només m'estic traient l'abric. Com ets? Què és això? Si només hi ha un tros de carn petit. És tota la carn que has comprat. Ara no et queixis. Jo no en tinc la culpa que no portessis la comanda com cal. Ostres! Però, Doraemon, si ens el mengem amb l'abric posat, el veurem molt més gran, oi que sí? Ets molt intel·ligent, Novita.